Soc Josep Carganter, soc conductor d'autobusos de TMB i hi ha molta gent aquí a Barcelona que pensem i que diem que l'especulació immobiliària ha sigut un desastre per la gent que treballem i que vivim a Barcelona. Per sort hi ha gent que no només pensa i diu que és un desastre, sinó que actua en contra de l'especulació immobiliària. I a vegades, per actuar en contra d'aquesta especulació, acabes pagant els plats trencats. I un cas és el cas del Jona, aquest company de l'Eixample, que senzillament per estar en una manifestació denunciant l'especulació immobiliària al Forat de la Vergonya, li volen fotre 8 anys de presó. A més, una de les responsables d'aquesta pena que li demanen és l'Assumpta Escarp, que també és la presidenta de TMB, que és la regidora de l'Eixample, que és la regidora de Mobilitat i Seguretat de l'Ajuntament de Barcelona, i que els treballadors i les treballadores d'autobusos de TMB la coneixem molt bé, coneixem les seves mitges veritats, perquè durant el conflicte dels 2 dies també va estar intentant enganyar a la gent de Barcelona, i per això nosaltres no ens la creiem. I per això nosaltres estem al costat del Jona i per això demanem que el Jona té que sortir absolt. En el cas del Jona ens trobem un cop més amb la voluntat de castigar i experimentar les persones que gosen plantar-se davant del corró del capitalisme i dissuadir aquells que estiguin disposats a fer-ho. Les institucions polítiques i judicials fan la seva feina. Fan la seva feina i tornen al favor els qui els van posar on són. Jo parlo només en nom meu, no vull representar ningú ni represento ningú, però m'agradaria fer arribar l'encoratjament a en Jona i als seus, que són els meus, perquè es visualitzi que més enllà de les persones que us heu aplegat aquí, som molts els que no hi som físicament, però que hem estat, estem i estarem ferms i amatents enfront del capitalisme i dels seus auxiliars judicials i policials. Parlo només en nom meu, ja ho he dit. I no vull estar tota la vida lluitant contra la repressió. I tot i que només parlo en nom meu, estic absolutament convençut que som molts els que no volem estar tota la vida lluitant contra la repressió, sinó acabar amb els criminals que la generen. Canta, pescador, canta. Què hi ha entre els peixets, amor? Dones musulmanes per cristians 400 cops violades? Milers de bailets malformats, quitxalla morta per l'uran empobrit amb què s'arrasà l'Iraq? El terror democràtic, nodrit per somriures de governants i assentiments ciutadans, i jutges i lectors, i televidents i televisors, i euros i petroli i cotxes, ignorància i diòxid de carboni? Què hi ha entre els peixets, amor? Les notícies de la borsa, sindicalistes del capital, miracles, vides, prodigis viciats, com ara sobreviure al Raval? Lluem el capital, esclaus, la precarietat, la indigència, la marginació. Lluem la democràcia burgesa, estats, estatuts, consum, caixes, bancs i explotació. I la fossa comuna dels miserables i cucs transgènics plastificats dins taüts per als amants assassinats en nom d'Espanya i la seva Constitució. Lluem l'ordre, esclaus. Llença la xarxa, pescador, i abandona'n al capdavall de tot de la mar. I el teu mal espanta'l cantant la cançó insípida dels temps morbosos de la fi d'una puta civilització. Jo no sóc occidental, sinó basc i català, gallec, galleda i occità, caçador-recol·lector, boiximà, cum inuit nevat, toro contra torero, bretó ratllat, irlandès revolucionari, anarquista flamenc, cors, sar, semipolar, indi de les praderes i gitano magiar.